que tenim però no pas què n'hem de fer. Si una cosa segura és que no hi ha qui ens pari, però deixar d'avançar en cercle estaria molt bé. Tot el nostre bagatge és un cúmul de fracassos, però incomprensiblement cada dia som més gent. Sempre que ens assem és per fotre'ns de nassos i malgrat tot guanyarem. Contra tot pronòstic semblava que no podia ser. És el nostre torn. Ves per on és escrit a l'esguardet, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. Ja pot pujar de pes. Decidir que havíem de sortir de casa per anar a un lloc precis i fer el camí és convenient, i per això no volem arribar per art de màgia, però tampoc no podem estar voltant eternament. Deixem de ser partidaris d'una o altra cosa, això només ens fa ser elements decoratius. Cal que deixem de ser aquells que proposen i passem a ser aquells que denyen els objectius. Contra tot pronòstic semblava que no podria ser. És el nostre torn. Ves per on és escrit a l'esguardet, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. És escrit a l'esguardet, ja somriuen els bailets, cada cop criden més veus. Ja pots pujar de peus. En la tentativa de seure'ns a lluar i plorar les pròpies tibantors. No podem entrar en aquest canal que se'ns convida, sempre guanya la banca i mal jugadors. Cosim tots els estandards, fem-ne un de sol tan ferm i colossal que s'agida entre tots i passem full i capítol de la història plantant-lo al cim. Nova victòria.